Hola, bon dia. Avui us ensenyaré com podem fer un circuit hidràulic per tal de poder dissenyar unes portes, per exemple, d'un ascensor que s'obrin i es tanquin quan premem dos pulsors diferents. Aleshores, primer de tot, el que haurem de fer serà instal·lar el circuit, que en aquest cas farem servir nosaltres el doble efecte, ja que és el que necessitem perquè s'obrin i es tanquin les portes. Seguidament, necessitarem la vàlvula de 4 pies, però en aquest cas n'instal·larem dues, ja que així podrem instal·lar dos pulsadors diferents per a cada funció que volem fer o volem dur a terme. En una d'elles posarem un pulsador, farem clic sobre afectar, i en l'altre hi posarem també un altre pulsador, i a més canviarem o invertirem l'ordre de les vies, és a dir, en comptes de posar-hi aquí vies rectes per dir-ho, posarem creuades i aquí posem rectes. D'aquesta manera doncs invertirem el procés amb aquesta vàlvula. Seguidament el que ens disposarem a fer serà instal·lar els tancs i el grup motriu, un en cada una, ja que d'aquesta manera doncs, són més independents i s'estalvien problemes. Després el que hem de fer és unir els diferents punts, de manera que ens quedi tot ben enllaçat. I aquí, per unir-ho amb el mateix, doncs unirem d'aquesta manera, unint un sobre l'altre per tal de modificar i corregir els efectes. Si veiem que se'n sobreposen, haurem de corregir-ho, ja que si no, després no ens deixarà dur a terme la simulació. Doncs així ho tenim quasi tot preparat, només ens falta posar la força del cilindre. Per fer-ho fem clic dret sobre l'objecte i cliquem sobre propietats. Aquí ens sortiran totes les característiques del cilindre, però a nosaltres ens interessa la força. En aquest cas es posa 0, però la variarem i jo necessitaré 100 newtons, ja que si vull simular un ascensor, doncs podré fer que es tanqui, però sense perill que si alguna cosa es queda encallada pel mig, doncs que no molesti o no faci mal a ningú. Això ho tenim així a punt. I ara l'últim pas que ens queda fer és comprovar si funciona correctament. Per fer-ho vindrem aquí a executar i farem clic sobre iniciar. Veurem que se'ns marcarà el circuit, amb aquest to més fort, vol dir que és el tros en el qual hi ha pressió en aquell moment. Per tant, si jo faig clic en el pulsador, podem dir que aquest és el d'obrir, doncs se'ns expandirà el cilindre. Però en canvi, si venim i fem clic sobre l'altre pulsador, que és el de tancament, se'ns tancaran les portes. Què passa? Que jo ho he instal·lat d'aquesta manera, ja que així, quan l'ascensor, se suposa que és un ascensor, i un cop arribat a l'altra planta, perquè es torni a obrir, simplement s'ha de pulsar el pulsador de tancament perquè s'obrin. I després s'ha de repetir el mateix procés, però amb el d'obertura. D'aquesta manera es tornen a tancar. Això és tot i espero que us hagi servit d'informació. Gràcies.